I per anar acabant, us contaré un parell d'històries del Mulà Nasruddin. Ja vos vaig contar un altre parell d'històries. Té moltíssimes i ho podeu buscar en Google o en la Wikipedia. I, com vos contava l'altra vegada, és una espècie de Jaimito o de Sancho Panza de la tradició sufí islàmica, i a vegades és un savi, a vegades pareix que és un boig, a vegades un bobo, però quasi sempre les seues històries tenen un punt humorístic i d'aprenentatge per a fer-nos pensar. I vos les contaré tal qual jo les recorde, perquè no les tinc en cap llibre, i així conforme jo les recordes. I la primera història del Mulà Nasruddin diu que el sultà va passar per davant de sa casa i va veure que tenia muntada una festa impressionant amb centenars de convidats i esplèndida per totes bandes, músics, menjar a dojo. Tenia allí un sarau espectacular muntat. I el sultà es va sorprendre perquè sabia que el Mulà Nasruddin no tenia ni ofici ni benefici, de manera que al dia següent el va fer cridar a la seva presència i li preguntà que com és que ell, que se suposava que no tenia ni ofici ni benefici, organitzava aquelles festes tan increïbles, espectaculars i tan fastuoses. I ell li va dir al sultà que és que apostava, i aleshores quan apostava solia guanyar, després es gastava els diners en aquelles festes. Ah, apostes? I apostaries amb mi? Per descomptat que sí, que apostaria amb vostès, majestat. I què vols que apostem? Li va dir el sultà. Deixa'm pensar. Mire, aposte 50 monedes a que demà, només s'alce, vostè tindrà un gra en el cul. Immediatament el sultà digué, apostats. I estigué tota la nit pensant si perdria l'aposta. O sigui, la veritat és que no va poder dormir el sultà aquella nit. I només alçar, la primera cosa que va fer va ser anar a l'espill i mirar-se el cul a veure si tenia un gra en el cul. De manera que immediatament va fer cridar a el Mulà Nasruddin i li va dir, has perdut l'aposta, me deus 50 monedes. Estic d'acord, que és possible que l'hagi perdut, però majestat, no és que no em fie de vos, però em permetreu que comprove in situ que he perdut l'aposta. M'ensenyareu el vostre cul. Per descomptat. De manera que el sultà es va baixar els pantalons i li va ensenyar el cul. I el cas és que se n'anà. I aquella nit el sultà encertà a passar una altra vegada per davant de la casa del Mulà Nasruddin i va veure que hi havia una festa encara més gran, més impressionant, més espectacular que la que ell havia vist. I digué, però, què passa? Però, vine per ací. Com és que després d'haver perdut 50 monedes d'or amb mi encara tens diners per a organitzar esta festa tan fastuosa? Li va preguntar al Mulà Nasruddin. Ai, majestat, és que vas guanyar una altra aposta. Em vaig apostar amb el vostre secretari que de matí m'ensenyaríeu el cul i li vas guanyar 100 monedes d'or. Eixe era el Mulà Nasruddin. I una altra història del Mulà Nasruddin diu que en la seva ciutat, en el seu poble, hi havia una sequera espectacular, una sequera com no s'havia conegut mai, ni els vells més vells del lloc recordaven una sequera com aquella. I no sabien a qui aclamar-se i algú va pensar, anem i parlem amb el Mulà Nasruddin perquè ell té tanta sort que de vegades li ixen les coses així bé. De manera que una delegació dels més nobles i importants del seu poble van anar a parlar amb el Mulà Nasruddin, li van
comentar quin era el seu problema, que per descomptat ell també el patia, i quina solució podien tindre. I ell els va dir, porteu-me tota l'aigua que encara vos quedi, tota l'aigua que tingueu. I tots, en tot el poble, portaren les botelles d'aigua que quedaven, un poquet per a beure, un poquet per a cuinar, i quan tots havien portat totes aquelles botelles, aquells remitjons d'aigua que li quedaven, ell va posar una safa allí, li digué, tireu-la ell. Tiraren allí tota l'aigua i aleshores ell es llevà la roba que la portava superbruta, asquerosa, polsegosa de tant de temps sense poder llevar-la i no sé què, i la tirà allà. La gent, quan va veure allò que tirava, que la poca aigua que quedava, que se l'havien llevat de la boca o de cuinar, l'estava gastant aquell, volien matar-lo, però ell digué, tranquils, ara voleu. Total, que ell m'emprengué allí a llevar la roba, a tirar-li sabó, clar, és que un caldo negre, però com no vos podeu ni imaginar. Tirar aquell caldo negre d'això i digué, i ara porteu-me fins a l'última gota d'aigua que vos quede. Tots se tiraren les mans al cap, llevaren l'aigua dels biberons dels bebès, van traure fins a l'última gota, ja no quedava ni una gota més en tot el poble. I allà que li van portar. I aleshores els va dir una altra vegada, tireu-la a la safa. Ells es van mirar així, tirar la safa, i aleshores començar a aclarir la roba. N'hi havia que els volien matar, n'hi havia que s'arrapava el monyo, n'hi havia que se trencava les robes, allò era impossible. Però ell digué, tranquils. Així que estigué allí aclarint la roba, i quan la va aclarir ben aclarida, la va estendre. Eixe dia feia un dia esplèndid, amb un sol que feia rebotar les pedres. Doncs només va començar a estendre la roba, uns núvols negres començaren a acostar-se. I immediatament, quan ja havia acabat d'estendre-la tota, una tempesta, un aiguat, com no vos podeu ni imaginar, però m'emprengué a caure, una aigua, però espectacular, una cosa d'allò de no poder creure-s'ho. I tot el món es va quedar bocabadat. I el mulà Nasruddin va dir, veieu, cada vegada que llave i estenc la roba, passa això. I aquestes són dues històries del mulà Nasruddin i us anime a que busqueu històries del mulà Nasruddin. I contes contats ja s'han acabat, ara sí, ja s'han acabat. I un aplaudiment virtual si us han agradat. I sapigueu que tots els meus contes podeu trobar-los en la meva pàgina web, carlescano.com, o també en YouTube, Carles Cano Contes. Ens tornem a veure.